Oh, perfecte. Vale. Pues això, que no sou, ja s'ha sentit el sol. Terra i encara s'ha sentit el sol. 6.54. Fem que l'est sí, està cap allà. Així mireu. Que suposo que anem més o menys rumb cap a Menorca. No sé. No sé. Ah! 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 Algo, era algo. Amb una nova cova. Tia, allò d'allà és un rampanat, tia, és un rampanat! Oh! Mira, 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 ho veus? Rampanat! Fa no. Com por. Ho he dit alhora. Estamo ahí en una cova, hay problemillas técnicos, porque hay un rampanat y no queremos. Ah, un rampanat! No, tia, algú! Ets un rampanat, sí o no? Ah! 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 Mira, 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 aquí la pedra. Tia, com es cagui un rampanat a sobre? No, l'he perdut. No estic. M'ha quedat per sota d'ell. Bueno, retirada, eh? Bueno, bueno. Adéu! Adéu, cova! I quan hem de girar, clavem aquí. Rai, golpe de remo, vale? Golpe de remo! Mira que mono dels pàgaros! Golpe de remo! Golpe de remo! Corre, remo. Ai, s'ha tirat a l'aigua, ja no hi ha cap. Golpe de remo.
ven, Joana, que ve, ven, Joana, que ve. Esquerra. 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 Anem a observar què fan aquests aquí sota. The weather cold, the weather so chill, chilly, willy, penguin, feather road. Cause I'm sipping pro, yeah, that meth is pro. Promethazine, yeah, stepping stone. Oh, they acting up, get your weapons wrong. They only killing time, another second gone. I heard your man at home, now you melatonin. But you acting young, and you hella grown. Yeah.